8:05. Després de la jornada esportiva, Esport en marxa, els resultats i l'anàlisi del cap de setmana. Molt bona tarda i benvinguts a un nou Esport en marxa, el darrer del gener, un diumenge històric per a la secció d'hoquei sala del júnior masculina que ha aconseguit el subcampionat català de l'especialitat. Els blau i negres han assolit una fita històrica, disputar la final del català. Els penals han privat l'equip de Joan Vidal del títol davant l'Atlètic de Terrassa. El júnior ja pensa en la fase prèvia a l'estatal per assegurar-se un bitllet per al Campionat d'Espanya. Un dia històric i destacat per al júnior. Aquest és un dels molts resultats que s'han disputat aquest cap de setmana amb especial atenció, volíem dir, a un resultat d'última hora. La UES masculina ha guanyat amb nou tècnic, amb Mario del Campo a la banqueta, i ho ha fet fa pocs instants a la pista del Platges de Mataró, 55-63. Parlarem amb el nou entrenador. Per tant, resultat en directe, victòria. La primera estrena satisfactòria de Mario del Campo a la banqueta de la UES masculina a Copa Catalunya. Hora en marxa. Connexió directa amb l'actualitat esportiva. Quan són 8:45 tocats del vespre, hem de parlar de la UES. La notícia en directe prioritza, evidentment, partit ja finalitzat amb aquesta victòria de la UES masculina a la pista del Platges de Mataró, 55-63. Dani? Sí, un partit en el qual la Unió Esportiva Sant Cugat ha anat per davant pràcticament en tots els parcials, distàncies curtes, coneixedors de la intensitat d'un Platges de Mataró que recordem a l'anada, és a dir, en el primer partit de la temporada, que era el partit que obria la segona volta al grup 1 de Copa Catalunya, doncs va costar fins a 2 pròrrogues en aquell partidàs al PAF 3 de la Rambla del Celler. En aquell moment era Marc Guillem qui dirigia l'equip en el que semblava una esperançadora temporada. Hi ha hagut un canvi de relleu a la banqueta de la Unió Esportiva Sant Cugat amb Mario del Campo. De moment, aquesta aposta, que recordem, transcendia tot just el dijous d'aquesta mateixa setmana. Sí, ho hem dit bé, el dijous, exacte. El dilluns dimitia Marc Guillem, el dijous es feia càrrec Mario del Campo, per tant, ha tingut tot just 2 sessions, dijous i divendres, per entrenar. Ens deia que encara pràcticament ni coneixia els seus jugadors, que s'estava repassant molts vídeos per veure quines eren les seves capacitats, estava parlant amb la comissió esportiva, estava parlant amb la directiva per acabar de cohesionar-se o d'entendre's amb l'entorn del club, però en qualsevol cas un primer partit que sembla que ha anat d'allò més bé per al Mario del Campo, que ja el tenim a l'altra banda del fil telefònic i agraïm aquesta ràpida disponibilitat. Mario, hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Imagino que immillorable començament, no? Bueno, la veritat és que espectacular. Felicitat als jugadors i a tot el club per l'actitud que han tingut avui. Sí, immillorable, un som començar així. Explica'ns una miqueta com ha anat el partit. Hem vist per xarxes que en tots els parcials més o menys heu anat per davant. Sí, la veritat és que teníem molt clar que jugant a pista a Mataró i com estava a Mataró o sortíem des del principi molt concentrats i amb moltes ganes de guanyar i fer les coses bé o posant-se per sota el marcador era molt difícil ja capgirar la situació, no? Des del principi jo els he dit clar que podíem competir, que anéssim pel partit, que fossin valents i la veritat és que hem estat molt bé, des del principi hem estat al marcador. Tu deies que el teu entorn, els teus amics pràcticament t'havien aconsellat allò, per què no comences dilluns, no? I et treus una miqueta aquesta llosa de sobre, aquest paper que era aquest partit contra el Platges de Mataró, però en qualsevol cas imagino que acabar així aquests 4 dies, que imagino han estat frenètics per tu, doncs dona ganes de treballar ara, no? Sí, la veritat és que han sigut 4 dies molt frenètics a nivell de conèixer gent, de conèixer el club, de conèixer normes i encara vaig una mica perdut, no? M'he aïllat una miqueta de la gent i m'he centrat amb els jugadors, hem fet una molt bona feina, encara que sigui curta aquests dies, i sí, i el fet de començar dilluns, que era el més lògic, perquè realment avui anàvem perduts una miqueta, tant jo com la direcció, com els jugadors, una miqueta amb l'estat d'ànim que estava l'equip, jo els vaig dir que
volia estar amb ells des del principi i afrontar el partit d'avui, que passés el que passés, però junts i tirar endavant. Mario, sé que ara, com a mínim a les hores, d'aquí unes hores, encara doncs, serveixen per pair i per gaudir d'aquesta victòria, però m'imagino que com a entrenador que ets, demà mateix ja seguiràs pensant en aquest tram final de temporada que esperen, el qual ens comentaves a la primera entrevista amb Cugat.cat que des de direcció tècnica doncs, s'ha demanat un reforç, no? També per cobrir aquestes posicions que han deixat orfe Roger Guàrdia, recordem el Barça B, Lluís Cortó amb aquesta lesió que el tindrà un meset apartat de les pistes. Sí, la veritat és que hem parlat amb la direcció tècnica i amb la junta directiva i són conscients que la plantilla és molt curta i hem perdut dos jugadors molt importants i estan treballant per incorporar un jugador immediat. I la primera part de la pregunta, tinc clar que hem d'anar dia a dia i setmana a setmana i ja per partit de Granollers com si fos una final com avui. Imagino que en els següents dies coneixerem ja més detalladament els possibles candidats o el nom, vaja, d'aquest reforç? Sí, jo crec que aquesta setmana obligatòriament, perquè el divendres tanca el plaç de poder fitxatges a la federació i aquesta setmana hem de tancar el jugador que sigui. Mario del Campo, millorable manera de començar, insistim, tant de bo que aquesta sort s'allargui durant les jornades que queden i la UES pugui anar pujant posicions. Felicitats i molta sort. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs, com deies tu, Dani, adjectiu immillorable, no? Doncs sí, perquè realment era una pedra important en el camí, en aquest curtíssim camí. El dijous coneixíem la decisió, de fet els mateixos jugadors coneixien dijous la decisió. Val a dir que dins de la plantilla de la UESC hi ha jugadors d'una sobradíssima experiència com per facilitar o agilitzar processos d'aquest perfil. Entenem noms com Santi Suso o com Sergi Balaguer, que fan que tot sigui més fàcil. En qualsevol cas, la victòria d'avui és molt i molt important de cara a aquestes primeres sensacions i estarem molt atents aquesta setmana. Venim d'una setmana que ha estat una autèntica bogeria. Tancàvem, si recordes, diumenge passat al programa, Joan, parlant que durant la setmana següent, durant aquesta que acabem de passar, hi hauria novetats. Segurament ens havien arribat informacions que deien que hi havia novetats. Déu-n'hi-do quines novetats hi han hagut. Veurem aquesta setmana si s'acaba certificant aquest fitxatge que, recordem, serà de la línia exterior per a la Unió Esportiva Sant Cugat. Molt bé, molt pendents de l'actualitat de la UESC, que en tot cas el més destacat, aquesta victòria a la pista del Platges de Mataró per 55-63. Fem una primera aturada publicitària i en tornar us parlarem d'hoquei patins, del Patí Hoquei Club Sant Cugat masculí i femení. Tots dos equips han perdut avui, ho han fet a Bigues i Reis i a Vilanova. En un minutet i tornem.